Ja ha marxat el Tornado Pineda i estem tots bé situats. Fa 5 anys que va decidir deixar el món de l'empresa i el disseny gràfic per dedicar-se al que més li agradava, la pintura i la il·lustració. Des d'aleshores, Joana Santamans no ha parat de treballar amb tot tipus de tècniques i formats. Avui inaugura exposició a la Galeria Miscel·lània de Barcelona. Es diu La mirada animal de Joana Santamans i la podreu veure fins al 21 de febrer. 8 quadres de gran format on la mirada juga un paper fonamental. Nosaltres hem pogut compartir amb ella les hores prèvies a l'estrena d'aquesta mostra artística. L'estil de Joana Santamans jo ho definiria com directe i amb una especial atenció per l'estètica i la bellesa. Perfeccionista, meticulosa i apassionada pel món de la natura i dels animals. Així és la il·lustradora Joana Santamans. La trobem fent el que més li agrada, pintant a l'oli al seu estudi de Barcelona. Soc molt detallista i m'agrada insistir en el detall i el pintar l'oli en gran format encara em permet anar més enllà amb aquest punt que m'interessa. I un altre cop he utilitzat l'element fusta que a mi em connecta, clar, a tothom li connecta amb la natura. Aquest és l'últim retrat de la nova exposició que avui inaugura a la Galeria Miscel·lània del Raval, La mirada animal de Joana Santamans. M'agrada, per exemple, tant de les persones com dels animals. El que passa que dels animals és més fàcil de trobar aquesta mirada en què tu hi pots abocar el que vulguis, que és una mirada infinita, que jo dic. És una mica com una mirada de Buda, o és la mirada d'estar present i no estar amb les neurosis mentals que tenim els humans. M'interessa el retrat mirat amb lupa, sobretot la mirada mirall. Joana Santamans ha crescut a cavall de Montserrat i als hostalets de Pierola, a l'Anoia, paisatges rurals que l'inspiren per fer il·lustracions com aquestes. Treballes les làmines, treballes els murals i també treballes llibres il·lustrats, àlbums il·lustrats com aquest. Amb quin format et sents més còmode? A mi m'agrada... Ets una tot terreny? Soc bastant tot terreny perquè al fi i al cap és comunicar a través de la pintura. Saps? Crec que potser la pintura és una mica més elitista i llavors el que m'agrada, perquè potser és més difícil que tot el públic hi accedeixi, però en canvi un llibre sí que te'l pots endur a casa. La franja entre la il·lustració i l'art crec que és molt fina. La figura femenina, també sempre té... Figura femenina, i m'agrada molt fer guinyos també amb la història de l'art, m'agrada molt l'art japonès, això està inspirat en Hokusei. Em va costar molt decidir-te a deixar el món de l'empresa, estudi de disseny gràfic, per el món de l'art? Va ser un procés natural, jo crec que vaig anar seguint una mica la meva veu interior, que m'ha portat aquí, i al final, si és el que el cor et demana, no hi pots fer una altra cosa, saps? Els estudis d'art i disseny de Barcelona els va completar a Londres i Nova York. Santamans assegura que quan més disfruta és fent grans murals decoratius dels que ja n'ha fet un munt d'encàrrecs. El fet de pintar un mural m'interessa molt, cada vegada estic més posada amb l'interiorisme i col·laboracions amb interioristes, perquè crec que és un quadre sense marcs, i el que fa és canviar la vibració total de l'espai. I està clar que he treballat molt i això no et cau del cel. Poder viure de l'art és un luxe. I llavors o ho sents o és una obsessió que fa que corris nit i dia o no crec que et surti. El seu pròxim projecte? Una enciclopèdia màgica d'animals.